Amb la primavera arriben les flors i comencem a veure insectes. Tots aquests animals que esteu veient són insectes. Què sabeu dels insectes? Quins insectes coneixeu? Els insectes són animals invertebrats. Això vol dir que no tenen ossos i esquelet. Per exemple, un gos, un peix, un ocell no són invertebrats perquè sí que tenen ossos. Els insectes acostumen a ser animals petits. El seu cos té tres parts: cap, tòrax i abdomen. També tenen sis potes. La majoria d'insectes tenen dos o quatre ales, però n'hi ha alguns que no tenen ales. Els insectes posen ous, a diferència d'altres animals o de les persones que naixem del ventre de la mare. Cada insecte menja diferent. Alguns mengen fulles, altres fruita, fusta, carn. Per trobar menjar, els insectes es mouen de diferents maneres: caminant, saltant, volant. Alguns exemples. La mosca és un insecte petit amb dues ales transparents que li permeten volar molt i molt ràpid. A més, també camina. Té sis potes amb una mena de ventoses que li permeten enganxar-se bé a les parets, vidres i sostres. Al seu cap destaquen especialment els seus dos ulls grans. Les mosques viuen sempre a prop de les persones perquè s'alimenten de tot allò que nosaltres llancem a les escombraries. I volen de dia perquè a la nit també dormen. Aquí tenim el mosquit. El seu cos és més fi que la mosca, amb sis potes allargades i dues ales transparents que fan aquest soroll tan característic. Però si hi ha una cosa que sabem tots dels mosquits és que amb la seva trompa punxeguda piquen. Però atenció, només piquen els mosquits femelles, que entren aliades, i ho fan perquè necessiten la sang per alimentar-se i posar els seus ous. L'abella és un insecte conegut com la treballadora de la mel. Té el cos recobert de pèls negres i grocs i el seu color ja ens avisa que poden ser una mica perilloses. Si les molestem, ens poden picar amb el seu agulló. També tenen dos parells d'ales, unes antenes al cap, i sabeu on viuen? Viuen totes en grup i viuen al rusc. L'escarabat és un insecte que té les potes llargues i primes. Té dos parells d'ales que són dures. I sabeu per què les té dures? Doncs per protegir el seu cos. L'escarabat es mou lentament. Ah, també pot volar, però només vola si és molt, molt, molt necessari. Té dues antenes ben visibles al cap. Aquesta és la Marieta, tan rodona ella i amb dues antenes al cap. N'hi ha de color vermell, taronja i groc. Totes tenen petites taques negres. Sabeu per què la Marieta té aquest color tan vistós? Doncs per avisar que no té bon gust i així cap altre animal se la menja. I és que té sis potes que deixen anar un líquid molt desagradable. La papallona és un insecte que té quatre ales, dues a cada costat. Les ales tenen diferents colors i dibuixos, segons l'espècie. La seva boca s'anomena espiritrompa i xucla nèctar. Té sis potes primes per mantenir l'equilibri damunt les flors. Té dos ulls i dues antenes. Hi ha papallones diurnes que volen de dia i papallones nocturnes que volen de nit. La formiga és un insecte de color negre. Alguna és de color negre una mica vermellosa. Tenen dues antenes. Quan aquestes antenes tenen forma de lletra L, és que s'estan comunicant amb una altra formiga. No totes les formigues tenen ales. Les formigues viuen juntes en un formiguer. Les veiem normalment en filera, des del lloc on agafen el menjar fins al formiguer, una darrere l'altra.
El formiguer està ple de túnels i quan arriba el fred tapen les entrades per estar ben protegides a l'interior.